Recentment, el Consell de Ministres ha aprovat l'anteprojecte de llei de serveis d'atenció al client, una nova norma que busca millorar els drets dels consumidors obligant a les empreses a disposar d'un sistema eficaç per tal de facilitar la informació, atendre i resoldre les queixes i reclamacions de forma àgil i útil. El fet és que la majoria de queixes i reclamacions que reben les administracions públiques per part dels consumidors tenen com a element comú la deficient atenció al client, especialment a les grans empreses. Els 5 aspectes més novedosos d'aquesta nova llei són: el temps d'espera de les trucades no pot superar els 3 minuts. A més, tot client que vulgui parlar amb una persona i no una màquina tindrà aquest dret. Les reclamacions s'haurien de resoldre en menys de 15 dies. Les empreses amb serveis bàsics com llum o aigua haurien d'oferir atenció al client 365 dies 24 hores. Adaptar el servei a persones grans o amb discapacitat oferint noves vies de comunicació com serveis de missatgeria instantània o vídeos amb interpretació en llenguatge de signes. Les multes per incompliment d'aquesta llei podrien arribar als 100.000 euros. En la meva opinió, ja era hora que una llei recolzi que el fet de tenir clients també és tenir responsabilitats.